En aquests vídeos us volem mostrar algunes de les coses que fan les enginyeres de telecomunicació i sobretot, si tu vols, tu pots fer-ho. T'imagines tenir a les teves mans algú que estarà volant a l'espai exterior? Per observació de la Terra, per estudis del medi ambient, per comunicacions, tu pots fer-ho. L'aigua és un bé comú, gestionem-la amb cap gràcies a les telecomunicacions. L'ús intel·ligent de l'aigua per una agricultura sostenible fem-la possible amb l'ús de sensors, ni una gota malgastada. Tu pots fer-ho. Desenvolupem una plataforma web per ajudar els mestres a oferir un aprenentatge personalitzat als seus alumnes. Tu pots fer-ho. Investiguem els materials i pigments que formen part d'una obra d'art amb tecnologia làser per poder datar i restaurar o autentificar aquesta obra. Tu pots fer-ho. A l'aplicació Mobilitat prediem el medi de transport que fan servir els ciutadans a partir dels valors dels sensors acceleròmetre, magnetòmetre i giroscopi, que tractem de forma anonimitzada i apliquem tècniques de machine learning i així ajudem a millorar el transport públic de Barcelona. Tu pots fer-ho! Al Laboratori de Comunicacions Mòbils planifiquem xarxes 5G. Manipulem una estació base real. I monitoritzem les xarxes que ens donen cobertura de mòbils al campus nord. Tu pots fer-ho. Mesurem senyals respiratòries mitjançant càmeres per tal de detectar somnolència al volant. Tu pots fer-ho. Els sistemes de traducció automàtica amplifiquen els nostres estereotips. La qualitat del reconeixement facial depèn de la raça. Això s'ha de canviar. Tu pots fer-ho. En aquest treball s'ha desenvolupat un programa de visió artificial al mòbil que permet detectar vehicles i persones i que activa una alarma en cas de perill. Tu ho pots fer. Treballem per millorar la comunicació entre les antenes de telefonia mòbil i la xarxa de fibra òptica. Els instruments ens mostren les propietats de les zones que viatgen per la fibra i ens ajuden a trobar els paràmetres òptims. Tu també pots fer-ho.